Toni, escoltem les paraules del primer protagonista, Albert Dalmau, molt bones. Hola, bones. Primer de tot, altre cop derrota, la quarta consecutiva. Joan Carles Oliva estava dolgut, tenia la paraula impotència a la veu. Sí, és molta impotència haver perdut un partit que, bueno, ells tenen una ocasió de gol, a nosaltres ens anulen un gol sota el meu punt de vista que és totalment legal, que encara no sé per què l'anul·la, i l'última que hem tingut que ens han tret a la línia de gol de Martelles, però bueno, crec que la primera part no ha estat igualada, però potser hem estat un puntet per sota nosaltres perquè no hem tingut la possessió de pilota, i la segona part ens hem fet amb el pes del partit i bueno, sí que pensàvem que anàvem a arribar al gol, però bueno, estem en una dinàmica que no acaba d'entrar la pilota mai i bueno, hem d'intentar aixecar això perquè si no ens hem de posar al play-off, almenys que no quedi per nosaltres i deixar-ho tot dintre el camp. El Lleida Esportiu no es ficarà en la zona de play-off? Nosaltres confiem que sí, ho donarem tot per ficar-nos a la zona de play-off, però sabem que cada dia que passa doncs, hi ha menys possibilitats si no guanyes i bueno, està molt complicat, però bueno, ja et dic que per nosaltres no quedarà, lluitarem, intentarem fer tot el que està a les nostres mans per aconseguir victòries i intentar posar-nos, però no depèn de nosaltres ara mateix. De qualsevol manera, Albert, acaba de dir ara el teu entrenador, Joan Carles Oliva, que jugar a la promoció d'ascens després del derrota avui a Sabadell és una utopia, ha dit. Sí, bueno, és molt difícil, ja t'he dit que és molt difícil, però bueno, si ens quedem en que és una utopia i és molt difícil no jugar-la, doncs que bueno, pleguem i anem cap a casa, però no és el cas. Demà entrenarem, aquesta setmana entrenarem per intentar guanyar el cap de setmana i ho donarem tot per guanyar, perquè al final, fins que quedi una última esperança, doncs els jugadors i el tècnic i el club hem d'intentar fer el play-off, que era l'objectiu, i donar-ho tot que no quedi per res de nosaltres. Albert, te trasllado una pregunta que em trasllada molta gent a mi. Què li ha passat a aquest equip? Perquè els últims números són esfereïdors. 2 dels últims 21 punts, un gol en 7 partits. Hi ha alguna explicació lògica, tu que estàs dins del vestidor? L'explicació lògica, la més lògica que puc dir és que els errors o els encerts dels rivals ens penalitzen moltíssim i les altres ocasions doncs, no estem tinguent aquesta fortuna per acabar de marcar gol, com avui ens han tret sota la línia i a la primera volta doncs, amb el cul la fèiem dins. Jo crec que bueno, a la primera volta doncs, la dinàmica era excessivament positiva i ara és excessivament negativa. Crec que no estem fent les coses tan malament com per tenir aquests resultats. Crec que estem fent les coses bé doncs, per tenir almenys més punts dels que estem fent aquesta segona volta, però bueno, no puc trobar-te una explicació més lògica que aquesta. També deia Joan Carles Oliva, a veure com se gestionen els 4 partits que us quedem per jugar, perquè clar, la moral de la plantilla és lògic, està tocada. Sí, però nosaltres el que hem de fer és entrenar i guanyar. Entrenar i guanyar, no es queda altra cosa perquè tenim un orgull i l'orgull està tocat i no pot ser això, i hem d'intentar guanyar tots els punts possibles perquè ens posem o no, ja t'he dit, ens juguem el nostre orgull i és el que no pot caure. Albert, tu que ets un home assenyat, un missatge per una afició que està molt enfadada, per dir-ho finament ara. Bueno, no puc dir que confiïn, però que sàpiguen que des de dins ho estem donant tot per capgirar aquesta situació i bueno, esperem que ens apoyin almenys en aquests últims partits perquè bueno, l'equip no defallirà mai i bueno, si ens posem doncs serà gràcies a ells també perquè ens hauran ajudat i si no ens posem doncs demanar-los disculpes però les disculpes demanaran al final si al final no ens podem posar, però de moment tenim opcions i hem d'intentar doncs, arrencar la gent doncs, que fins l'últim minut doncs, ens estigui ajudant.